Bon dia, jornaleres. Engeguem el podcast de jornal.cat. No tindràs casa en la puta vida. Passava l'any 2006, tenia 20 anys i recordo amb gran impacte un lema que va aparèixer a les parets de les ciutats com un crit infranquejable cap a la crua realitat. Després d'una dècada de pujada de preus de l'habitatge, l'anomenada bombolla immobiliària estava a punt de petar i ja s'evidenciava que tenir un lloc digne on viure, un dret bàsic reconegut fins i tot a la Constitució, seria una realitat només apta per hereus. Han passat 20 anys i tot ha canviat, cap a pitjor. Qui hereta té llar, qui només disposa del seu salari mensual per cobrir les necessitats bàsiques, entra en una roda que posa el viure entre l'espasa i la paret. No arribem a final de mes. De fet, no arribem ni a meitat de mes. I això complica el viure i posa la salut al límit. En paguen les conseqüències cada dia. Quin paper ha de jugar l'habitatge públic? I l'habitatge social? I l'habitatge cooperatiu? Què demanem als governs? I el sector immobiliari? Avui en parlarem amb Eva Ortigosa, membre de Sostre Cívic, l'entitat pionera en promoure l'habitatge cooperatiu a Catalunya, recentment premiada per les Nacions Unides. A més, farem una immersió a l'actualitat, la història i l'humor de l'economia social i solidària. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat.